Bon dia, Jordi. Volia demanar-te, amb independència de que coneixes la plantilla, perquè jo també amb en Patrick l'heu dissenyada, volia demanar-te si dirigir aquest partit és un marron per fer de ser el darrer partit de la temporada, per el que vol jugar en situació que estàveu i perquè pues, segurament sigui el partit més pressió que et jugo. Bueno, no sé si la paraula és un marrón, però bueno, estem a la situació que estem i l'hem d'afrontar de la millor manera possible, amb actitud positiva. És veritat que no se'm passava pel cap fa 5 dies estar aquí ara mateix. Ojalà haguéssim tret el resultat de Sant Luqueño, però bé, això és futbol i es donen aquestes coses. I aquí estic. Ara hem d'alliberar la ment dels jugadors, perquè a part són molt bons, són molt bons. Jo estava entrenant bueno, és veritat, com dius tu, que juntament amb el Patrick doncs vam dissenyar aquesta plantilla que ja creiem que era molt bona. Els he vist entrenar i jugar durant tot l'any, han sortit a vegades bé, han sortit malament. Però ara que estic a peu de camp amb ells, són molt bons, i això és el que els he transmès. Són molt bons jugadors, els resultats no han anat com nosaltres volíem i estem en una situació a l'última jornada típica, però sí que és veritat que de 38 jornades crec que hem estat 35 a play-off. És una llàstima arribar a l'última jornada no estant i no depenent de nosaltres. Però bé, ho afrontem de la millor manera possible, amb actitud positiva, com t'he dit abans, i el toro, no n'hi ha un altre. Anímicament, com està la plantilla? Jo me'ls he trobat bé, sincerament. Estan tocats perquè no era la situació que nosaltres volíem, arribar a l'última jornada fora i no depenent de nosaltres, però els he vist receptius i els he vist amb ganes i els he vist amb il·lusió, i saben que ens queda una bala i que l'hem d'aprofitar. Llavors anem amb la intenció de guanyar, perquè no ens queda una altra, i després veurem si s'ha donat o no s'ha donat. Quan no depens de tu mateix, doncs no em paro a pensar ni un minut en el que faran els altres. Primer anem a fer nosaltres la nostra feina i després aviam si s'ha donat. Fins a quin punt la feina aquesta setmana és més mental que tècnica o tàctica, perquè al final ja s'ha dut molts de mesos fent feina amb la pilota i aquesta setmana, pues, sobretot de cara a despertir, oblidant un poc de lo que facin els altres, no? És així, ens hem d'oblidar del que facin els altres, ens hem de centrar en el nostre, que és guanyar el partit, i aquesta setmana, si és que no és qüestió, de que ara jo aquí treballi tàcticament, és tot el contrari. Són jugadors molt bons, ja saben el que han de fer, i hem de sortir amb il·lusió, motivats i confiats i amb la ment positiva de que sortirà bé la cosa. Ja està. Una poca modificació de plantilla, No, de plantilla segur que no, eh? No, és que no canviarem gaire cosa. Jo no tinc la vareta màgica, no és qüestió ara de vindre un entrenador amb tres entrenadors. De fet, si aquest equip guanya, si guanyem dissabte i tenim la sort de que ens surt el resultat, serà mèrit d'Eloi i serà mèrit de Xavi Camp, que són els que han estat entrenant durant tot l'any. No serà meu. Jo estic aquí l'últim partit, intentaré ajudar-los amb el màxim possible i ja està. El treball està fet durant tot l'any. De cara en els partits que comentaves, que el més important és no fer una obra psicològica dels jugadors, no el entrenador, ser entrenador, no la cara nova, encara que sigui escull com a casa teva, no sé, suposo que alliberar la ment, no? I que intentin donar tot el seu millor rendiment. És la clau, és l'únic que busquem, que tota la plantilla que ens emportem a tota la plantilla, doncs estigui a predisposició, estigui amb ganes, estigui amb il·lusió, i al final sortirem tots beneficiats, el club, ells com a jugadors i tots els que formem part del primer equip, sortirem beneficiats. Llavors, amb aquesta idea anem, no hem carregat de cap concepte tàctic ni res. Són jugadors amb experiència, són jugadors molt bons, com he tornat a repetir, i ells saben perfectament el que ens juguem i amb aquesta il·lusió anem.
a guanyar i després és veritat que hem d'esperar altres resultats, no queda un altre. Suposo que comentava que estem en una tarda molt important, si per si les darreres setmanes, de l'olla 4 vegades entre darrere, en 5 de camp, en 5 d'or, en 5 per 2, no sé si tu creiem que s'actuava més un 4-4-2, arribava més un 4-2-3-1, no sé com, si té idea de seguir apostant per aquest sistema o tornar a tenir més fet. Són sistemes a més que els coneixen perfectament perquè ja a primera etapa amb Xavi doncs, vam utilitzar el 4-4-2, després vam utilitzar el 5-3-2 o 3-5-2 com el li vulguis dir. Amb Eloi també ho hem fet, hem utilitzat el 4-4-2, hem utilitzat el sistema de tres centrals. Llavors ja et dic, coneixen perfectament, intentarem fer on es trobin ells més còmodes, intentar fer les coses el més coherents possibles i a partir d'aquí que els jugadors són els protagonistes. En els capítols de baixes, des que vos enduix tota la plantilla, entenc que no hi haurà baixes per lesió o per molèstia, no? Crec que Casio és l'única baixa a dia d'avui que tenim pel partit.